Han passat 30 anys, que es diu molt aviat. Quin balanç en fas tu? Imagina. Em quedo amb totes les coses que som. Em quedo amb totes les coses que som. Em quedo, quedo amb totes les coses que som. Em quedo amb totes les coses que som. Primer, felicitar-nos a tots. Enhorabona per 30 anys. Sou la meva família. Felicitats pels 30 anys. Moltes felicitats. No podia ser d'una altra manera amb tots vosaltres. Tocava per felicitar-vos. Felicitats pels 30 anys que feu a Ràdio Vila-Sacra. Gràcies i felicitats. Primer de tot, felicitats per aquests 30 anys d'èxit que heu tingut avui. Molt contenta, més que contenta, perquè a mi m'agrada molt la música. Us felicito per la festassa. Déu-n'hi-do com passa el temps. Gràcies a tothom, eh? Fins molt bé. Ara, 30 anys més. Bueno, què, avui era bé, no? 30 anys a prop teu. Us estimo.